Bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Ah, ara. Bé, eh, tenim una, una nova sessió de reflexió sobre el país que farem, és a dir, la responsabilitat que tindrem de redreçar allò que s'ha fet malament i intentar fer millor el que s'ha fet bé. Avui parlarem del territori, de la geografia catalana i la nostra presència a vegades ominosa sobre el territori. Parlarem d'equilibri, parlarem de protecció, parlarem de desequilibris i parlarem d'abusos sobre el territori. Abans de presentar-vos els dos ponents, eh, us aviso que la, la pròxima sessió, que serà l'11 de maig, serà sobre cultura. Eh, parlarem de cultura, però no des d'un punt de vista institucional, sinó des d'un punt de vista dels creadors. És a dir, els creadors davant del mercat, davant de la subvenció. És a dir, aquesta basculació entre viure del mercat o viure de la protecció institucional, que d'altra banda és un fet normal a tots els països. Per tant, no he volgut convidar ponents institucionals o vinculats a les institucions, sinó dos creadors. He deixat de banda el tema de les lletres, perquè les lletres és un submón que potser algun dia el tractarem específicament, el tema de la literatura, el tema de l'escriptura a Catalunya. Eh, I els dos ponents seran el Joan Pere Viladecans, el pintor, i una ponent que és una mica la presència de la cultura alternativa, és una noia italiana, es diu Simona Levi, és una activista cultural, és una activista, per exemple, en temes dels quals jo discrepo, com és el pirateig, és a dir, ella és membre del Partido Pirata, jo hi estic absolutament en contra, però això no, no treu. És una noia que es mou molt en els ambients culturals europeus, és a dir, que va amunt i avall, i que jo crec que ens pot donar una visió des de fora del món cultural sense els vicis, del, del que a vegades hi, hi cauen els cultivadors, els conreadors d'una cultura petita, una cultura a vegades constrenyida com és la catalana. Això serà el dia 11 de maig. Ara aterrem el territori. Us en sortiu? Sí? Sí? Bueno. A veure, eh, no ho deia perquè l'Oriol m'escoltés també. Tenim dos ponents, un és l'Oriol Nelo, Espera't que tenia aquí els, els currículums. L'Oriol Nelo és geògraf, ha estat director fa anys de l'Institut d'Estudis Metropolitans. Ho assenyalo perquè el tema metropolità és essencial per entendre els equilibris o els desequilibris territorials. Si La famosa macrocefàlia de Barcelona ha estat diputat, ha estat responsable de planificació per la Generalitat de, de, del tripartit ara anava a dir del progrés i l'entesa del progrés, però la coneixem com la Generalitat del Tripartit, i és autor d'importants obres de reflexió, una en especial que és molt interessant, que és justament sobre aquesta problemàtica metropolitana que es diu Ciutat de Ciutats. S'hauria de veure si realment la nostra, la nostra realitat metropolitana respon a aquella vella idea noucentista de la Catalunya ciutat, o bé hem creat un despropòsit perquè justament el territori ha... no han coincidit les etapes de planificació amb les etapes de creixement i per tant hem arribat a un territori estrictament desequilibrat on la població es concentra al voltant de Barcelona i les difuncions que això crea, entre altres, senyor Nelo, el fet que no tinguem llei electoral justament per això. És a dir, vol dir que hi ha dos països en pugna o no i que aquest és un equilibri molt difícil de corregir perquè és molt fàcil acumular la població però molt difícil redistribuir-la. Aquest és un tema que ara li donaré immediatament la paraula. Mentrestant us presento l'altre ponent, Frederic Gimeno, biòleg, eh, T'ha especialitzat en estudis territorials urbanístics, ha treballat tant en l'empresa com en l'administració, en termes de reflexió i en termes de planificació. És a dir, és una persona que té les dues vessants. I ha treballat també en altres països, sobretot a Sud-amèrica. Eh, ha parat especial atenció al tema del canvi climàtic. En principi, ell pot parlar molt bé d'equilibris ambientals, però hem de saber que el principal desequilibri ambiental sempre és la manera com la població tracta el seu entorn. Senyor Nelo, està vostè a punt per començar? De fet, no, però no, no començarem si vostè li sembla. Perquè... A mi m'hi sembla. No, per... Començarem, farem primer una visió des de l'àrea metropolitana o la regió de Barcelona i després una segona part amb el país i després continuarem debatent i complementant les dues visions. Endavant, senyor Nelo. Moltes gràcies. Siguin les meves primeres paraules per agrair molt cordialment l'amable invitació dels organitzadors, les paraules de la moderadora, a la l'Ateneu la seva hospitalitat i a tots vostès la seva presència. És un goig de ser aquí, és un goig de ser-hi per debatre sobre un tema de tanta importància com el del futur del nostre territori i, a més, de tenir oportunitat de fer-ho amb en Frederic Ximeno, no? <tots> amb qui, amb, en fi, tantes batalles i tantes eh, experiències hem, hem compartit plegats. Eh? Eh, jo, la veritat, és que els hi portava una presentació tota molt basada sobre mapes i si no la podem presentar ah. serà una mica complicat, però jo i què passa? Mirarem ah, de fer el que puguem. Què passa amb la tecnologia? Eh? No, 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 no sé eh? uh, En fi, mirarem de fer el que podrem i si no hi ha mapes, doncs no hi haurà mapes. Les coses són el que són. Treballarem eh? sobre mapes mentals. Ho farem així, per fi. <laughs> hi aquella anècdota que vostès saben, no? d'aquell professor d'Econòmiques de la Universitat de Barcelona, que com que les aules feien molt de fred, molt de fred, no es, no es movia mai de, de la cadira. I estava allà amb, el, amb, el, amb l'abric posat, no? I anava dibuixant totes, totes les curves de preus, totes, etc etc. no? Tot així a l'aire, eh? Fins que un dia algú d'última fila li va dir «No borre, no borre!» eh? Mirarem de fer no borre, no borre, aviam si ens, si ens en sortim. Bueno, Uh, lamento aquesta vacil·lació inicial. Val la pena perdre uns minuts mentre estan... Això ja sé que s'ha de fer abans, però no hi ha matinat. Espero que tu, tu, no, tu no ho has provat. Va millor? Sembla que sí, va millor, però que ara sí. Salvat. Molt bé. Vale. Molt bé. Podrem fer-ho mapes? Podrem fer-ho amb mapes. Va. Moltíssimes gràcies. <laughs> Perdoneu, eh? Disculpin això, eh? Els organitzadors ens proposen de parlar, com els deia, dels reptes de futur en el, en el territori català. I, i, i proposen, diguem-ne, com tres temes, tres lemes, no? que són aquests que vostès tenen aquí a la pantalla, explotació, territori, explotació, equilibri i patrimoni. Jo voldria fer la meva intervenció, aquesta inicial, centrar-la sobre una noció, una noció que ha donat molt de sí si a l'hora de parlar del territori a Catalunya, que és la noció de l'equilibri, eh, de l'equilibri territorial al qual ara mateix es referia la senyora Gabancho. Eh, voldria fer-ho per revisar críticament eh, la noció i per tractar de, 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 de respondre essencialment dues preguntes. De què parlem quan parlem d'equilibri territorial? I dos, Podem dir que el territori de Catalunya està avui equilibrat? Com veurem, el que tractaré d'explicar és que la noció d'equilibri ha estat molt sovint utilitzada com a metàfora d'una altra realitat, eh? que és el de la relació entre ciutat i camp. Per tant, la noció d'equilibri és una metàfora, la metàfora de la relació ciutat i camp. Però la relació ciutat i camp, al seu torn, és metàfora d'una altra realitat que és el de les relacions socials i el dels projectes polítics. Per tant, la noció d'equilibri, i ara no voldria fer un joc de paraules, eh? és una mica com la metàfora d'una metàfora. Eh? És la metàfora de les relacions entre camp i ciutat que en realitat amaguen la voluntat de parlar de manera vicària de les relacions entre grups socials i les relacions entre classes. Anem, però, comencem pel començament i comencem pel, i si ja comencem pel començament, anem en directament al Museu Diocesà de Vic. Si vostès van allà, trobaran aquest retaule magnífic en el que trobaran Sant Miquel pesant les ànimes. Sant Miquel a les portes del cel, el veuen aquí amb les balances, eh? i aquí a, a la, a, la, a la seva dreta, a la seva dreta tenen l'ànima del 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 creient, no? A la, a, la, a, la, a, la, a la en el platet de l'esquerra de la balança tenen els pecats del del creient, veuen que hi ha el dimoni que tracta d'estirar avall els pecats per descompensar, eh, per desbalançar els pesos al seu favor. Tenim aquí, doncs, tots els elements de l'equació. Tenim les balances, els platets i els pesos. Què és l'equilibri? Diguem-ho com mestre Fabra. Eh? El fet que dues forces o accions oposades siguin tals que l'acció d'una destrueixi el de l'altra. O, segona excepció, l'estat d'un cos que, obrant sobre ell dos o més forces, roman en repòs. En el debat territorial de Catalunya, els dos pesos que s'han volgut posar a la balança són, d'un costat Barcelona, de l'altre costat la resta de Catalunya. I per a molts autors, per a la gran majoria, el diagnòstic ha sigut terminant, desequilibri. El territori de Catalunya és un territori desequilibrat. Tant és així que de la noció d'equilibri se n'ha derivat una altra, que és la noció de la macrocefàlia. Si ho volem dir com el diputat de la Lliga, Josep Maria Tallada, que era un economista molt savi en el Parlament de Catalunya l'any 33, ho definia així, no? Catalunya és un cos desproporcionat. Té, podríem dir, un cap molt gros i la resta dels membres xics respecte a aquest cap, massa petits, no? Aquesta noció de la macrocefàlia, del fet de tenir una ciutat massa gran per un país massa petit, ha arribat fins als nostres dies aquesta imatge que tenen vostès aquí ve d'un llibre publicat ara fa pocs mesos per l'Ajuntament de Barcelona, precisament que diu Barcelona, és un llibre blanc sobre la possibilitat que Barcelona esdevingui la capitalitat d'un nou estat. No? I hi ha un, un, un professor de la Universitat Pompeu Fabra, eh, que, Marc Guinjoan, que fa, ens proposa aquest mapa en el que hi ha representat el mapa de Catalunya distorsionat segons el pes de la població de cada municipi i com veuen vostès hi ha aquesta taca formidable de Barcelona i el seu entorn no, que venen a distorsionar enormement el conjunt del mapa, eh, de, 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 del mapa de Catalunya. Aquesta, aquesta desproporció, aquesta macrocefàlia en el debat sobre l'organització territorial de Catalunya s'ha considerat normalment negativa. D'on t'arrenca aquesta tradició? D'on ve? perquè no tots els països consideren que el fet de tenir una ciutat molt gran sigui una cosa negativa. De fet, ve d'inicis del segle passat, d'inicis del segle XX. Moviment catalanista i procés d'urbanització, com vostès saben, en el període de la Renaixença, caminen molt de costat. De fet, són dos processos molt, molt paral·lels. I en les primeres fases del moviment catalanista hi ha més aviat una gran confiança, un gran optimisme envers el creixement de Barcelona. És l'O de Barcelona, de Verdaguer, abans ciutat de comptes, eh? i creixes i t'escampes quan la planícia et manca, t'escampes per les roques, doblant-te llorgeient, no? I és la visió també doncs, de Balmes, i és la visió, no cal dir, de Cerdà, i és la visió de Prat de la Riba, però a partir d'inicis de, del segle XX comença a escampar-se una desconfiança molt forta envers la ciutat. El punt d'inflexió, podríem dir, es troba en la setmana tràgica. La setmana tràgica mostra que certament el creixement de la ciutat és imprescindible per al desenvolupament econòmic, per la producció de la riquesa, però també engendra uns perills alguns gravíssims, i en particular el d'una revolució que pot esclatar en qualsevol moment i venir a subvertir l'ordre establert. Això fa que, a partir d'aquest moment, una part important del moviment catalanista comenci a veure amb molta desconfiança l'evolució de Barcelona. Veiem-ne alguns exemples d'aquesta genealogia. Eh? El primer, el, un dels més il·lustres, no? doncs, eh, en Gassiel, eh? a les viles espirituals, Alerta, catalans, Barcelona és per tot Catalunya un veritable perill. La ciutat tentacular, l'excessiva testa de Catalunya, Barcelona, l'excessiva testa, tornem a estar amb la macrocefàlia, tendeix fatalment a xuclar gairebé tota l'espiritualitat catalana, deixant desolada i arma la resta de la nostra terra. És la idea de Barcelona absorbeix Catalunya. La segona, en en Josep Anton Vandellós, el gran demògraf empordanès, eh, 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 que, que diu que Catalunya és un poble decadent, és un poble que decandeix, que decandeix demogràficament, que es veu obligat a dependre de les aportacions que li venen de fora. I això per què és? Doncs això és, té l'origen en la macrocefàlia que pateix el nostre país, en la seva capital monstruosa respecte al cos que l'aguanta. Barcelona és el gran gresol on es van fonent les nostres virtuts racials i on es barregen els diversos pobles hispànics del litoral mediterrani o que cerquen vers ell sortida. Una tercera, per tant, primer, Barcelona absorbeix Catalunya, la segona, Barcelona desnaturalitza Catalunya, desfà l'ordre moral, desfà l'essència nacional de Catalunya. La tercera, Barcelona oprimeix Catalunya. Eh? És com un pop que gegantí que, en, que entrelliga amb cura repadissa amb les seves potes com una monstruosa aranya i se les fa seves, les absorbeix, deia en Josep Iglesias, geògraf reusenc, no reusenc, de la riba, Xt, les coses com siguin. Eh? Eh, el catalanisme conservador doncs, es trobava, es troba, eh? en aquesta posició incòmoda que, que Raymond William, quan parlava de, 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 també de la, de la posició dels conservadors anglesos respecte a Londres, eh, de, deia, diu, home, diu, les classes dominants es troben en la situació de veure's afavorides per al creixement de la ciutat, que és imprescindible per al desenvolupament econòmic que necessiten, però en canvi, per un costat els hi fa por, i per altra banda, veuen que se'n segueixen una sèrie de conseqüències molt desagradables. La idea de Thomas Hardy, Londres és un monstre amb 4 milions de caps i 8 milions d'ulls, que és l'expressió, que és formidable. Té raó d'això. És veritat, però, que no tot han estat visions negatives eh? i que en el moviment catalanista hi ha hagut una, una línia que ha vist el desenvolupament de Barcelona amb, una, amb un gran optimisme. El primer, si referia abans la Patrícia al començar, és sens dubte Gabriel Alomar. Eh? Gabriel Alomar, eh? mallorquí, socialista, catalanista, serà el que encunyarà el terme Catalunya-Ciutat un terme molt desnaturalitzat, molt mal manegat, eh, que apareix per les primeres vegades en uns articles al poble català l'any 1907, etc. Què, què, què és aquesta noció? És la noció de fem de tot Catalunya una ciutat, en el sentit d'urbanitzem-la tota? No. Eh? La noció de, de, de Gabriel Alumà és fem que a tot Catalunya arribin els nivells de civilitat i de comoditat propis de la vida urbana. Però és més que això, Eh? perquè en la seva, en la seva formulació eh, l'humà va carregat amb bala. Eh? Eh, fixa't què diu. La gradació progressiva no és aquesta, regió, ciutat, nació, sinó ben diversament aquesta, regió, nació, ciutat. Eh? Si haguéssim de fer una gradació cap amunt, és aquesta, Hauria de dir-se, la regió és moguda, la nació es mou, la ciutat mou. La regió és inert, la nació és semovent, movent, la ciutat és motriu. Eh, es, es veu? És a dir, la ciutat, la noció de ciutat per a l'humà és més alta, és, és superior a la idea de nació. Eh? Una altra línia és la línia de dir "La ciutat és necessària per a la renovació de la, de, la, de la nació. Això és la línia de, de, de Rovira i Virgili. Eh? Per Barcelona entren a Catalunya les ventades d'Europa, eh? que, que, que fan trontollar el corcat arbre centenari de la tradició i de la fe. I la final seria la ciutat és un estri necessari per al país. Eh? és la de, la de, la de Jaume Vicenç. Eh? Sense Barcelona hauria mancat els catalans el gresol que fa és fer la síntesi de les seves esperances. Definició espiritual i ètica, l'eina en un mot d'un poble renaixent. Eh? És la, la, célebre, la célebre sentència de, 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 de Jaume Vicenç. Per un costat, doncs, una visió d'una Barcelona que absorbeix Catalunya, d'una Barcelona que desnaturalitza Catalunya, d'una Barcelona que oprimeix Catalunya. Per l'altra, la idea aquesta d'una ciutat que és superior en el sentit, diguem-ne, de, de més alta que, que, que la mateixa noció de nació, una ciutat necessària per la renovació del país, una ciutat que és un estri per al país. Aquests són els termes en què, es estat, en què ha estat plantejat el debat, sobre el tema de l'equilibri, sobre el tema de la macrocefàlia durant bona part del segle XX i fins als nostres dies. I encara hi ha qui insisteix en plantejar-lo amb els mateixos termes. De fet, però, les bases sobre les que descansava ja no existeixen. I, per tant, és absurd encaparrar-se en mantenir-lo amb els mateixos termes. En primer lloc, Barcelona no creix a costa de Catalunya. Més encara, Barcelona no creix. Barcelona decreix. Barcelona va arribar a 1.750.000 habitants a l'any 1975, en té 1.600.000 ara, després d'haver arribat a tenir-ne només 1.500.000. Entre l'any 1975 i l'any 1996 van sortir de Barcelona 250.000 persones, que és com si la ciutat de Tarragona, Lleida i Girona s'haguessin aixecat i haguessin marxat de Barcelona. Eh? És això. Però és que, a més, no és només això, sinó que Barcelona perd pes relatiu respecte al conjunt de Catalunya. Si l'any 75 era el 30%, en l'actualitat és el 20%. Però és que no val la pena ni plantejar-ho amb aquests termes. Per què? Perquè resulta que el que ha passat és que la ciutat ha deixat de ser allò que es troba dins dels límits administratius de la ciutat i que a través de les infraestructures, a través de... s'ha escampat per tot el territori fins a fer sí de tot Catalunya ciutat, en el sentit de fer sí de tot Catalunya una sola unitat funcional. El joc la metàfora de l'equilibri ja no funciona perquè no sabem què posar a cada costat, del, de, de, a cada platet. No sabem què és Barcelona i què és Catalunya perquè Barcelona i Catalunya són indistingibles. I, i, i això s'ha produït en molt bona mesura eh, a través d'aquest procés eh, d'integració territorial, a través del qual no, tot el territori ha esdevingut altament interdependent s'han unificat les, les formes de vida, s'han unificat la, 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 la... Com distingiríem avui camp i ciutat? És extraordinàriament difícil. És, el camp és allà on predominen les activitats agrícoles. Sí? Per exemple, el Pallar Sobirà, sens dubte, predominen les activitats agrícoles. 6-7% de la població activa. En tot el Pirineu queden 2.500 pagesos. La gran majoria, majors de 65 anys. És un camp, això? És un camp com l'havíem dit? Potser el que, eh, algú podria dir, no, home, és que el problema és estar en la renda, és que la, les àrees urbanes són riques, les àrees rurals són pobres. Quan ens ho mirem, i aquest és un full de l'Atlas Nacional de Catalunya de l'Institut Cartogràfic, tenen vostès amb colors més foscos les comarques amb renda familiar disponible més alta i amb colors més clars les comarques amb renda familiar disponible mitjana més baixa. Què veuen? Quines les encapçalen? La Vall d'Aran, la Cerdanya, la Garrotxa, el, el Pla de l'Estany, el Gironès, els Empordàs, el Segrià No els canso. Comarques que tots diríem, home, però això són rurals, no?, qui són les que estan més avall? El Baix Llobregat, els Vallesos, el Garraf, l'Alt Penedès, comarques que diríem són urbanes. No? Però el que és més important, fixin-se, és que la distància entre la comarca, entre la renda familiar disponible mitjana de la comarca més rica i la de la comarca més pobra, és tot just d'1 a 1,5. Per tant, les velles fractures aquelles que havien pogut parlar, vostès recordaran potser alguns de la sala d'un llibre famós, La Catalunya pobra, que va sortir als anys 70, en, en aquests termes no se'n pot parlar. I és per això que avui potser podríem utilitzar una altra noció d'equilibri, que és aquella que ens vindria a dir, Frederic, aviam si ho compartim, això. Des del punt de vista social, eh, perquè després tu ja parlaràs dels temes ambientals, eh? des del punt de vista social, podríem dir que un territori està equilibrat no quan està ocupat per, de manera homogènia per al poblament i per l'activitat, com si fos un escaquer en el que en cada una de les caselles tinguéssim la mateixa figura, no?, sinó que estaria equilibrat en el moment en què tots els ciutadans, amb independència de viure on visquin, tinguin un accés enraonadament equitatiu a la renda i als serveis. Eh? Podríem, podríem fer aquest canvi eh? i podria, llavors podríem parlar d'equilibri però des d'una altra noció d'equilibri, no des del joc aquest aixorc de les balances, el joc aquest de la simetria, de, que és, de és l'art dels tontos, que per això és l'únic que jo entenc, eh? Eh, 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 de, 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 sinó des del punt de vista de dir que no, un territori és equilibrat quan els seus ciutadans, després parlarem de, des del punt de vista ambiental, però des del punt de vista social podríem dir que és equilibrat quan els seus ciutadans, amb independència de viure on visquin, tenen un accés equitatiu a la renda i al servei. Llavors, i anant a la segona pregunta i acabant, eh, eh, podem dir que Catalunya és un territori equilibrat des d'aquesta noció? Si ens ho mirem per grans taques, per les taques aquestes, diria home, no estem tan malament. Perquè si de la comarca amb renda mitjana més baixa a la més alta vas de 1 a 1,5, home, no, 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 no és menys tenible, eh, vol dir que hi ha diferències, però s'aguanta prou bé. El problema és quan ens ho mirem amb taques més xiques. Ah, quan ens ho mirem amb taques més xiques les coses compliquen molt. Per què? Perquè ens adonem que en l'interior d'aquestes àrees aparentment homogènies hi ha desigualtats extraordinàries en l'accés precisament a la renda i al benestar. Això, la manera d'acostar-s'hi, i ara no tindrem temps de fer-ho, és a través de l'estudi de la segregació urbana. És a dir, a través de veure de quina forma els ciutadans amb diversos nivells de renda es veuen separats sobre el territori d'acord amb la seva capacitat de triar lloc de residència. Això és, la, això és la segregació urbana. Per saber si el nostre territori està equilibrat o no, el que hauríem és de poder contestar, Patrícia, aquestes set preguntes que tenim aquí. Una, nosaltres tenim un problema de segregació urbana i és conjuntural o és estructural? Vol dir, és de llarga durada o és que potser tenim ara una miqueta més amb la crisi? Quan ens ho mirem, en tenim més o menys que altres. Per exemple, a França està en pitjor o millor que nosaltres. Tercer, en els darrers anys tendeix a incrementar-se o a minvar la segregació? I si tendís a incrementar-se, es polaritza, vol dir, les, les situacions extremes es fan cada vegada més presents. I a quina població afecta això? Es concentren només els més pobres o potser també se'ns concentren els més rics? I això és un fenomen local o és supralocal? I, I les taques que, que tenim, presenten coherència, presenten continuïtat, o en un any les tenim en un lloc o en un any les tenim en un altre. Si nosaltres poguéssim contestar aquestes set preguntes, podríem, potser, aventurar l'afirmació de si Catalunya és o no un territori equilibrat. Però ara no tenim temps de fer-ho i, i potser després la moderadora em permetrà de reemprendre la, el debat sí, sí, en el punt en tot d'això. Sí sí, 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 us toca. Moltes gràcies. To molt bé, moltíssimes gràcies. Ha estat molt interessant. Podeu aplaudir-lo si voleu. No cal. Claro. <laughs> Mentre es canviem. Home, ha estat la... molt interessant perquè has aportat una noció d'equilibri diferent de la purament automàtica de dir on tenim concentrada la població. És a dir, a vegades fa fa enveja un país de matriu federal com és Alemanya, en la qual s'escampen les ciutats més o menys equivalents. És a dir, que no hi ha una ciutat de o una àrea metropolitana tan gran, sinó que hi ha 4, 5, 6 ciutats que són equivalents en població, en riquesa, en funció distributiva dins del territori. Ara, no li... abans de donar-li la paraula al Frederic Ximeno, Bueno, ha estat interessant, però n'hem de parlar més, perquè també hi ha un desequilibri evident de població. Insisteixo, aquest desequilibri traduït a política ens impideix de tenir una llei electoral, perquè no, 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 no està acordat la manera de distribuir la representació entre àrea metropolitana i resta del país. Quan parlem d'això que ara en diem el territori, no sé per què hem deixat de parlar de país i hem començat a parlar de territori, eh, tenim diversos problemes. Tenim d'entrada, fa gràcia, un problema nord-sud. Eh? És a dir, quan tenim una un problema entre, entre el nord, Tarragona i Girona, per entendre's com a demarcacions. Sempre hi ha hagut una competència una mala distribució, diuen, de la bellesa. Jo no hi estic d'acord, jo crec que realment tenim un país que en la seva diversitat és bellíssim, no? la quantitat de paisatge que ens ofereix. Hi ha altres tipus de desequilibri, hi ha desequilibris en funcions, hi ha desequilibris en població, hi ha desequilibris en terres que es consideren més prejudicades, més oblidades. Les terres de l'Ebre s'han considerat històricament oblidades allà al sud. Jo crec que ara estan bastant en primer terme, etc. Tenim un problema real d'infraestructures. O sigui, durant diverses èpoques s'han planificat unes infraestructures racionals que no s'han arribat a construir perquè les períodes de planificació han estat seguits per períodes d'absolut caos, desordre, dictadures, etc. És a dir, que quan s'intentava organitzar el país de forma racional, després venia la irracionalitat imposada que ho enviava tot a rodar. Tenim, potser, no ho sé, si problemes ambientals greus. I ara, en aquest moment, tenim, jo crec, el vell debat del progrés entès com a determinades intervencions sobre el territori contra la preservació als veïns que surten amb la pancarta i diuen «Escolta, això no m'ho toquis». I després jo crec que tenim també una sobreexplotació del territori, una sobreexplotació potser irresponsable del territori en els seus recursos naturals, etc. Els purins, la... etc. Frederic Ximeno, tot teu. Moltes gràcies, Patrícia. Em sumo a l'agraïment, a tots els agraïments que ha fet l'Oriol en començar, a l'Ateneu, a vostès per ser aquí, a la Patrícia. Eh, i, I comparteixo el plaer de compartir taula amb l'Oriol Nelo. Eh, entro de seguida amb, amb, els, amb els punts que, que ha plantejat el senyor i hi ha un altre desequilibri, però deixeu-me'l dir molt de passada. Eh, Vostès saben quants municipis va travessar la via catalana per, per travessar en línia recta a Catalunya? 86, Déu-n'hi-do. 86 municipis que signifiquen apenes el 9% de tots els municipis que hi ha a Catalunya. 947. Eh, D'aquests, el 50% Eh, perdó, d'aquests 130, 130 dels 947 tenen més de 10.000 habitants. Els altres 700 i pico i Escaig tenen menys de 10.000 habitants. Toquen a 34 quilòmetres quadrats per alcalde. Eh, el 50% del nostre territori està administrat per municipis amb menys de 500 habitants. Aquí no hi ha un desequilibri, hi ha una disfunció i ho deixo també per, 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 per entrar, eh, bé, perquè penso que és un element a, a, a debatre, no? és a dir, eh, com, com tenim avui dia l'organització de les decisions que prenem sobre el territori i com gestionem el territori, eh, doncs és un element que hauríem de rumiar-hi. Eh, en, en, en termes d'equilibri, eh, ja entro en aquesta línia que parlava l'Oriol, eh, bueno, si, si ens anem a la física, l'equilibri termodinàmic és el final de, de, de qualsevol sistema. No? Ja hem esgotat l'energia, l'hem dissipat de tota i, per tant, el sistema ja no té cap eh, arribat a, a, al final de la seva vida. No? El que és interessant, com bé saben, és l'estat estacionari, dinàmic, no? és a dir, de manera que vagi entrant, eh, es vagi movent l'energia i vagi, es vagin produint eh, moviments en un, en un sistema. No? I el, el nostre territori doncs, és un sistema. Per tant, eh, això no està acabat, diguem-ne. No? El, el que ens convé és realment veure quin, quin és aquest estat estacionari dinàmic eh, que ens convindria estic d'acord amb que en l'equilibri no es pot plantejar, com plantejava l'Oriol, eh, com una distribució homogènia en un escaquer. Per què? Perquè Catalunya és eh, sumament anisotròpica, és molt diferent. No? I per tant, només físicament ja no pot ser així. No? Eh, de, el, el 10 de la, a, a els espais amb, amb una amb, amb unes uns desnivells amb uns pendents inferiors al 10%, plans, diemne. No? són només el 10% quan pugem a més de 700 metres. On vivim? Vivim a les planes litorals, bàsicament. I a les planes prelitorals i petits, i, a les, i a la i a la i a la plana a la, a la plana de l'Ebre, no? Per tant, un territori anisotròpic un territori estructurat en Ramon diu que Catalunya és un bon i és ben bé així, si veuen vostès els mapes aquests amb tres dimensions no hi ha cap racó clar hi ha pocs racons per tant, vivim en un territori que no podrà ser mai aquest escaquer imaginem lo equilibradament, que ara ja hi entraré però no amb una distribució homogènia no pot ser eh a més a més, és un territori mm, eminentment forestal. No? Som 7 milions i mig de persones, eh, 32.000 quilòmetres quadrats, doncs resulta que bàsicament és, som, som un país forestal. Ara, eh, eh, fa un segle érem un país especialment eh, amb, amb, amb molt poca coberta forestal i fins, fins que va arribar la filoxera, eh, bàsicament cobert de, de molta superfície de pinya. Avui és un país eminentment forestal, amb, un, eh, amb una massa forestal que creix, perquè el que estem abandonant són els, els conreus, aquells espais que teníem entre la ciutat, i el, eh, entre els terres els pobles i les ciutats i els, i els boscos, eh, estan desapareixent. No? I per tant, cada vegada som més un país urbà i forestal, amb no? una frontera difícil, complexa, perillosa. Eh, per tant, el 65% del nostre país són boscos. Som 6.600.000 caps de porc en el nostre país. Som un país extremadament ramader. Fins fa 8 o 10 anys teníem més porcs que, que persones. No? Amb el creixement demogràfic del, dels, dels 2000 vam superar els caps de bestiar porcí. Si, no? eh, veuen el, a l'àmbit, no? a Lleida, hi ha 3 milions i mig de caps de porcí. Si. Eh, per bé que és una, un àmbit on l'agricultura té una potència important vivim sobretot el 75% del, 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 del PIB eh, agrari és ramader, no és eh, agrícola. No? Eh, per tant, en aquest sentit, també hem fet una ultraespecialització d'aquests territoris que no són eh, l'àrea metropolitana de Barcelona. No? Eh, però fixin-se que l'hem distribuït per tot el país, no? Aquesta, hi ha, hi, ha, una franja central no? entre les comarques de Lleida fins, als, fins a, les comarques gironines, però, com veuen a la imatge, a tot arreu tenim una presència molt important de la ramaderia, ramaderia estabulada, que no té cap relació amb aquest espai forestal i aquest espai, eh, no? aquest, aquest 65% de, del territori, eh, que és espai lliure, per entendre'ns, que és espai forestal, aquesta ramaderia no hi té res a veure. Aquesta ramaderia està al costat de les, de les ciutats interiors, a Osona, a les Garrigues... A... a més a més, hem decidit protegir el 30% del nostre territori. No us veu gaire bé, però, però amb els tons de gris sí que he assenyalat un lloc. a, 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 a al sud de la Mediterrània eh, hem decidit Eh, protegir molt el territori. No? Com més gris, més percentatge del territori està protegit. No, no hem estat els únics. Eh? Eh, però veuen que si, si ens anem cap al nord, el, el percentatge de territori que té figures de protecció, que està a la xarxa Natura 2000, eh, són menys. És clar, hem decidit protegir el, el 30% del territori, un territori que a més a més és en mans privades, bàsicament, també el 80% del, del territori de Catalunya és en mans privades, això vol dir que des de la, la perspectiva pública és difícil de, eh, de, de, liderar accions perquè té, bueno, doncs, és un propietari petit del territori de Catalunya. Eh, tanmateix, eh, hem decidit protegir aquest 30% del territori, és molt ric, és un dels, som un dels països més biodiversos d'Europa, de, Eh, oh, precisament perquè estem del 0 als 3.000 metres no? I, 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 i tenim eh, litoral, tenim el Pirineu amb eh, un clima atlàntic, tenim el, el Mediterrani més sec, el Tarragona, és a dir, som un país que amb, amb pocs quilòmetres tenim molts sistemes diferents. Per tant, som rics, som biodiversos. Decidim protegir el 30% del territori i, i no hi invertim. El que decidim és, aquí he fet una ratlla i això ja sí que és protegit. Al tanto, benvingut sia, sí, perquè el que sí que s'ha fet, i això va ser a partir dels anys 90, perquè abans això no existia, eh, bàsicament, eh, l'impuls fort. Eh, benvingut sia, sí, perquè eh, si no, vés a saber com estarien aquests espais. Però hauríem de pensar, ja abans una mica, ja deixo per després, hauríem de pensar què hi fem amb aquest territori de grandíssim interès, me'n vaig al tercer punt del patrimoni, tenim un patrimoni cultural de primera línia, però també tenim un patrimoni natural de primeríssima línia, que a més a més l'hem protegit i l'hem delimitat, sabem on està, què hi ha, què és interessant. I no en fem res, per entendre'ns, no? Deixeu-m'ho dir així eh, de manera molt simplista. No? Clar, és veritat, eh, ja ho dèiem, no? La, la, o, on està la població. Bé, però això té a veure amb aquesta estructura també del país. No? Si, si a, a, de 700 metres sobre el nivell de mar cap amunt només tenim un 4% d'espais plans per posar... No, home, posem la, a, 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 hem d'ubicar les coses allà on es pugui. Eh, I m'apunto a, a la a la segona definició que feia l'Oriol sobre equilibri. Sí, d'acord. A eh, l'equilibri vist des d'aquesta perspectiva social d'accés eh, a la renda i d'accés raonablement eh, equitatiu als serveis. Però jo hi afegiria una cosa, eh, que és, o dues coses. Una, amb àrees funcionals, és a dir, aquesta, eh, eh, aquesta dilució de la concepció del que és rural al que és eh, urbà, ens ha portat a modes d'explotació i de vida en el territori urbans en llocs on no li correspon que siguin així. I alhora ens ha portat a l'intenció a modes de vida semirurals o, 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 o pretesament eh, rurals en espais urbans. Poso un exemple. Barcelona, 1.600.000 eh, habitants, 800 ofereix 800.000 llocs de treball. Vol dir que hi ja, ha, no, no, però perquè no treballa tothom. No? Vol dir que més o menys, més o menys, hi ha tants llocs de treball com eh, població activa hi ha. Ja. Evidentment, aquí hi ha altres consideracions, no hi ha exactament els llocs de treball de la, per la tipologia de persones que viuen a Barcelona, però ja mantenen. No? La proporció és aquesta. Ocupa 100 quilòmetres quadrats. Just al costat, al Vallès, eh, 1.400 quilòmetres quadrats, de vegades, eh, un múltiple per 10 o o o per 15 i viuen 1.300.000 persones en els dos vallesos, més o menys, i ofereix 400.000 llocs de treball. És a dir, eh, i això l'Oriol ho té molt treballat i ho ha estudiat moltíssim, però vull remarcar això, és a dir, en el Vallès hem probablement hem creat un mode de vida i que hem fet, no? Hem desenvolupat eh, eh no, no només segona residència, sinó primer, aquest, tota aquesta gent que ha marxat de Barcelona, què ha anat a buscar? No? Aquest mode de vida, eh, per tant, vull tots els beneficis de la ciutat, però la vull poc densa i extensa. Llavors aquí estic d'acord amb què l'equilibri hauria de ser aquesta relació, eh, aquest accés equitatiu, però hauríem de ser capaços que les unitats funcionals diguem-ne, eh, tinguessin una... Per fer això, per entendre's, no? caldrien unitats que, que oferissin eh, doncs un, un, un lloc suficient de llocs de treball, un lloc suficient de serveis, evidentment. I el que no pot ser és exportar la vida rural a la ciutat ni, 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 ni exportar la vida de la ciutat a l'àmbit rural. Que això no vol dir diferència de... de diferència d'accés a la renda, però no el mateix tipus d'accés en els mateixos modes d'obtenir la renda. No sé si m'explico. Eh, I la segona cosa, a costa de qui? O a costa de què? Ara us les passaré molt ràpid, però clar, si, aquesta, eh, si aquest, mm, aquest accés a la millora de la renda és a costa de malmetre el territori, i per tant de malmetre el patrimoni i per tant en el fons és més car perquè després hem d'invertir eh, o bé tenim problemes i tenim un incendi i se'ns crema la casa o bé hem d'invertir perquè no hi hagi incendis no? per tant eh, hem de trobar les fórmules perquè aquesta estructura d'aquest equilibri d'accés a la renda tingui en compte aquests dos aspectes. No? És a dir, que a cada lloc ha de ser un format diferent i em sembla que Eh, ja m abans una mica, no? que, que el que hem fet és voler viure de la mateixa manera eh, a, a, a rural, en l'espai rural, en el camp i a la ciutat. Eh? -dit eh, aquesta Catalunya molt anisotròpica, molt, molt, molt diversa, eh, l'hem aconseguit connectar amb carreteres raonablement bé. Eh? Deixeu-m'ho també dir molt en general. Eh, mireu el transport públic, en aquest cas el ferrocarril, no tan bé. Us poso, poso l'exemple de Dinamarca, un país d'una mida que podria ser com el de Catalunya. No? Completament pla. Eh? Per tant, aquí heu de, fer una, eh? heu de fer una extrapolació. Però em serveix com a exemple. És a dir, allà on pots anar per carretera, bàsicament pots anar també en ferrocarril o en transport públic. No? Per tant, aquesta accessibilitat... En canvi, hem fet coses eh, era el dimarts passat, era a Terrassa, i em deien triguem el mateix que a principis de segle amb arribar amb transport públic de Terrassa a Barcelona. Volem ser regió metropolitana, entenem que som... En no, cotxe no, en cotxe millorar bastant. Però en transport públic triguem igual que, que primers del segle passat. No d'aquest, del segle passat. Una hora. Eh, per tant, també aquesta... Hm, a, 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 a aquest reequilibri entès així, és a dir, com amb diferents, eh, diferents fórmules d'accés a la renda, és important també si hi ha Eh, si s'estructura també amb, una amb àmbits funcionals que donen llocs de treball i espais per a la vida comuna i a més a més aquests estan raonablement connectats per poder-nos moure. És clar, eh, això ho sabeu molt bé, però vull fer-ho notar, perquè això ens ha costat molt espai, i sí, això l'Oriol també hi ha reflexionat molt, però vull fer-ho notar, jo crec que ell no ho ha fet. Eh, ens ha, hem, hem gastat molt d'aquest espai escàs, en el sentit que no tenim molt espai pla, eh, raonable, accessible, per fer determinades coses. N'hem no? gastat molt, fixeu-vos, eh, a vegades no ens n'adonem del, del ritme de creixement que hem tingut fins, al, fins a, abans de la crisi, en aquests, en aquests 10 anys. No? Creixíem a 100.000 persones l'any. Això, això, qui ho absorbeix? És a dir, que és, és no ho sé, tu, Oriol ens ho diràs, però potser és el ritme dels 70, això. No? I que, que, que dèiem, quina explosió, no? va venir tothom. Bueno, L'hem absorbit. És sí. Però quasi fèiem una casa per nou... Vin... Per, per, eh? Venia un nou vingut i fèiem una casa, no? Per tant, en fet, doncs, el 2007, abans de fer el Catacroc, fèiem, vam, vam construir 162.000 habitatges. 162.000. És veritat que arribaven 102.000 persones a Catalunya noves, eh? I, per tant, això oh, s'havia de resoldre. I 162.000 habitatges lliures. Eh? Encara, si sumés els de protecció oficial, que fins aquell moment n'hi va haver més que en d'altres moments, no sé quina xifra en això ens ha costat molt territori. Aquest millor 300.000 persones que viuen al Vallès, que és eh, els dos Vallèsos, que és segona, una segona Barcelona, ja, ja no poso la relació entre Barcelona i, i el Vallès, eh, sinó si me la imagino com una àrea funcional, esclar, l'hem ocupat molt, Barcelona amb els seus 100 quilòmetres quadrats, una ciutat densa, potser massa, potser sí. Però la diferència és molt gran. No? I això ho hem fet fent segones residències, fent, fent eh, a Roses hi ha el doble de segones residències que de primeres. A Calafell hi ha el doble de segones residències que de primeres. Eh, I faig la punt del turisme, és veritat, hem viscut del turisme. A Santa Susana hi ha eh, 3 o 4.000 habitants i 10.000 places turístiques. És a dir, no és això, en el, aquest grafic que, que, que exposava l'Oriol i ja estic d'acord, no, no està aquí el desequilibri. Té sentit que eh, que, que, que fem aquesta especialització eh, turística en, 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 en llocs on, on realment no hi ha les capacitats per fer no? eh, Ja he fet l'apunt, però us, us ensenyo quatre imatges que, que vaig tenir l'oportunitat de fer un dia perquè un, un, un amic em va passejar amb una avioneta. No? Eh, esclar, estàvem escandalitzats de què fèiem amb el nostre territori eh, no urbà eh, als anys 70 i 80. No? I per què hem fet? No? Eh, segur de Calafell dèiem que era la urbanització més gran d'Europa. No? És eh, fantàstic. No? O, o la, o, o, el Castelló d'Empúries, Empúria Brava, una mala marina més gran de, del sud d'Europa. Ja, no fèiem animalades, però després del segle XXI les hem continuat fent. Ara ja en els llocs plans, diem, eh? perquè Eh, els, de, els, de, els, de, els de la seva dreta són eh, el, això és el maresme són els turons, eh, els turons del món negre i les urbanitzacions de, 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 de Tordera i, de... i els altres són els vellesos no? hem fet coses com aquestes o i sigui, de sobte un dia algú feia aquella urbanització allà al mig s'acaba allà, es trenca aquí no? per tant, eh, en aquest sentit crec que hem mm, malgastat sol no? Hem i hem malgastat sol també un apunt que vull fer i que m'agradarà conèixer la seva opinió perquè no hem aconseguit fer model de país eh... en general els nostres socis europeus, sobretot els del nord hi ha una sèrie de polítiques que són de país, no, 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 ha, no, no es discuteix això vol dir que no hi ha política eh, eh, que no hi ha orientacions polítiques i tant perquè dins de la lògica del model doncs hi ha diferents maneres d'abordar eh, les polítiques per arribar-hi. Però el que hi ha consens és amb la meta. Sí, eh, i aquí penso que no hem estat capaços. A més, l'Oriol ha impulsat des de la Generalitat l'ordenació territorial de tot el país, finalment, després de molts anys, però no hem aconseguit entre tots posar-nos d'acord en un model de país. En general, però en l'àmbit territorial també. Llavors això eh, és un hàndicap, perquè, i, i, i ho enllaço amb el que, amb el que deia, clar, amb 947 centres de decisió, eh, amb, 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 eh, amb el 50% del territori, amb, eh, amb centres de decisió de petita població, on eh, has de finançar amb els impostos de, de menys de 500 veïns, què faràs en aquell territori, doncs t'arriba qualsevol, t'ofereix alguna cosa i dius que sí. I aquesta política d'oportunitat és generalitzada. Deixeu-me el cas de l'últim, no? Del, del, del... De... I va en contra de les, de les poques coses que fins i tot hem lograt consensuar. l'exemple que coneixeu bé del Barcelona World. És clar, en el delta del Llobregat hem invertit tothom, Eh, els industrials han reduït el seu consum, eh, hem fet eh, depuració, eh, hem eh, renovat, hem fet eh, alguns aigua molts, aigua molts en un lloc impossible, hem eh, eh, injectat aigua perquè l'aquífer eh, no, no, no tingués intrusió salina. Hem invertit milers i milers de, de milions i ben fet que hem fet, crec jo. De sobte ve un senyor i diu, Miri, escolti'm, on no els voldria posar? Aquí ja, doncs hi ha, doncs posi això vol dir eh, una falta, diguem-ne, és, és oportunisme, eh, eh, no? però, però va en contra fins i tot de les pocs... Hi havia un consens general de tothom, de tots els colors, que eh, bueno, doncs el raconet que quedava a les 1.500 hectàrees de les 90.000 que havia tingut, en Barcelona inclosa, eh, el, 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 el delta del Llobregat, com a que aquelles 1.500 hectàrees hi el, eh, quedarien doncs com un espai d'un espai lliure, un espai agrari, un espai de, de, de descongestió, i hem treballat i hem abocat molts recursos per fer-ho fer, per fer possible. I arriba un senyor i diu, escolta, jo és que em vull posar aquí, ah, doncs vingui. Per tant, aquesta, eh, aquest oportunisme, i això ha passat en, en aquí, i en, i en molts altres casos. Un senyor arribat i diu, I vull fer una pista d'esquí de, esquí, eh, a la Vall Fosca, que ja veureu que serà fantàstic. Doncs, no, perdoni, és a dir, ha dit, vull fer 200 aparcaments i aprofitaré per fer una pista d'esquí. No? I per tant, allà els tenim perduts i penjats. I quina, quina lògica tenien 200 apartaments? Allà. Cap sentit no tenia. Però era, hem, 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 hem avançat a, for a, a, a força, força d'oportunisme i des del meu punt de vista és perquè no hem tingut una, un, un sentit. El sentit dels... Eh, Eh, del, del, de, de, dels catalanistes de principis de segle que ha plantejat l'Oriol, hi estarem d'acord o no, i estic d'acord amb ella, que aquell país el camp, ja no és aquell. No? Però tenien una visió. Eh, doncs diria l'Eugeni d'Ors, noucentista, no? anem, a, anem a construir Catalunya, no? la, anem a dominar la natura, no? uh, uh, Eh, contraposat, contraposat amb, la, amb el, amb, el, amb, els modernistes i, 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 que, i que jo poso a vegades com l'exemple de la, de del, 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 del poc senderi, diguem No? Eh, però tenia una visió del país. Eh, hem deixat de tenir-la. I què ens ha portat això? Bé, doncs ens ha portat a disfuncions ambientals, algunes extremadament greus, que ens costen diners, molts, a part de la salut, dels de possibles riscos de la salut. Alguns, alguns, a l'Ebre, al de dalt de tot, a l'Ebre, esclar, 60 anys abocant residus radioactius a l'Ebre, el riu principal de Catalunya, i això està també per oportunitat, ningú ha discutit que la fàbrica d'Arcros de química ha produït una, un gran progrés a, a, a Flix i al seu entorn no és discutible, ho ha fet, ha donat accés a la renda. Ara, els costos que, i els riscos que estem assumint per fer això no tenen cap ni peus. Això té dos vessants, un és territorial i l'altre simplement de, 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 de fer les coses ben fetes. Vol dir que no ha d'haver indústria a les Terres de l'Ebre? No, però vol dir que s'ha de fer de manera raonable. Eh, no sé si heu estat darrerament al Maresme, jo ara, ara estava l'altre dia a, a Premià, eh, tots els ports, mm. realment, hi ha la via del tren, entre Premià i Vilassar, hi ha la via del tren, un petit passeig i, les, i una escollera, i això són tota la zona del mercat de la planta i de la flor, de, de, és, quan jo era petit, allà hi havia una magnífica platja, magnífica. Per tant, fins i tot hem desmuntat els actius. De què vivia el Maresme? No? De què viu? No? O, o quina part, de, o una part de la seva economia, d'aquest accés a les rendes, de... són les platges? Què hem fet? Per què, les, per què posem ports esportius que serveixen per uns quants però mal, ens malmeten l'element el, el que, que, que ens dona la possibilitat d'un millor accés a la renda? Eh? Eh els runams de, de sal de Sallent. No sé si heu vist darrerament, darrerament vull dir aquesta setmana, que l'empresa explotadora diu que sí, que, bueno, que d'acord, que després que jutge, jutges li han dit 40 vegades que ha de fer-ho diferent, diu que sí, que molt bé, que li, posin, que, li, que, que li posem tots nosaltres, eh? per tant, eh, amb inversió pública, que li posem un, un, un tub per, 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 per disoldre i enviar els, els residus salits. No? Jo dic, jo? No? I vosaltres hem de fer això? No? O sigui, fem que tothom pugui fer negoci en aquest territori que, que, que hem de construir, tothom, no hi faltaria. Però, adequem-lo a, a les condicionants i a les característiques de l'espai on, on es generarà. Un. I dos, exigim. Així és com dic, no hem tingut model de país, dic, no hem exigit res a ningú vist aquest oportunisme. Què va passar? Aquestes mines de sal van marxar a l'empresa, una empresa s'ho va quedar a l'administració pública, després va venir una empresa, doncs ja m'ho quedo jo. És importantíssim per l'economia de la comarca, importantíssim i està molt bé, pocs recursos eh, naturals que tenim, doncs aquí en tenim un d'interessant la potassa. Bueno, però no hem preguntat, no hem dit, no hem fet res, no hem demanat res, hem invertit. 200 milions, ho hem comptat a l'estudi de RF, 200 milions d'inversió pública ja fets per, per, per pal·liar els efectes d'aquesta activitat. Aquesta activitat que té efectes sobre l'aigua que beuen 4 milions i mig de persones. Home, Eh, aquesta visió global del territori aquest, aquest segon element eh, de, de la vida urbana no ens pot eh, no pot ser ha d'assumir les externalitats no? I, i, i també els, els, els àmbits de producció han d'assumir les externalitats si no tindrem un territori molt mal més no, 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 no només amb un, eh, eh, i, eh, amb un diferencial de renda sinó un territori i una pèrdua realment de, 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 de patrimoni. Eh, els els el residus ramaders a Osona, no? és aquell dibuixet d'allà, no? bé, eh, tenir un problema de contaminació de nitrats, imagina-se tots aquells caps de bestiar que, que els ensenyaven aquell mapa, eh? tenir un problema greu de contaminació dels aqüífers. No? Per tant, perquè per mantenir una activitat estem, eh, diguem malmetent mm, un bé col·lectiu. No? Pensem-nos-ho, jo insisteixo en això, és a dir, eh, es pot, es pot mm, fer ramaderia a Osona? Caram, i tant, no? Però pensem quins són les, les capacitats de càrrega del territori. Hem fet coses ben fetes, no? És, eh, eh, hem, millorat la, hem millorat espais que eren degradadíssims, no ho sé d'aquest, el Besòs, no? Com està ara el Besòs o com estava el Besòs fa eh, 40 50 o 60 anys. Eh, hem fet infraestructures inscrites en el territori. A veure, eh, jo crec que hem fet coses ben fetes i amb això ens n'hem de felicitar, i, eh, ja els hi deia, no? el fet de, de delimitar aquests espais protegits. Està... Eh, però aquest oportunisme territorial no ens porta enlloc i jo tinc, em, em, em fa, mm, una mica de basarda el fet de, de dir, bé, doncs, si, el nostre, si la nostra visió és només aquesta eh, que plantejava eh, com a segona opció eh, a, a l'Oriol, de bueno, com garantim, la... estem d'acord amb que no és a l'escaquer, per tant no podrà ser igual a Catalunya, ni ho ha de ser, eh, però si, si només ens guia a la, l'accés la, la, a la renda i als serveis, sense considerar les externalitats que generem en els altres espais territorials, eh, no construirem un, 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 una bona estructura territorial. I u, últim aspecte, que no, no tinc cap imatge, però els hi volia comentar. Eh, esclar, estem canviant, és a dir, haurem de veure aquest territori que ja no té res a veure amb aquella visió de... de, de de, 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 de l'època de la Cerdà i dels del, i de finals del, del XIX, diguem-ne, no? eh, com ens situem, com situem el nostre territori en les lògiques de futur. No? Algun apunto. Eh, sembla eh, que la producció distribuïda pot ser un element... Ai, la producció distribuïda pot ser un element interessant. No? Eh, clar, nosaltres el que hem fet és concentrar la, la producció. Bueno, doncs, I una, la producció, i dos, molt important, l'aprovellament energètic. En aquests moments tenim quatre o cinc grans centres de producció, el 50% de l'energia amb, eh, amb plantes nuclears, cap al final de la seva vida, eh, podem discutir si en queden 10 anys o en queden 15, però no en queden més, i bueno, doncs amb un... Amb un eh, Eh, i, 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 i amb un eh, abans de les renovables molt, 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 molt discret. No? Només el 9%. Europa ens demana, per cert, eh, esclar, si ens hem de posar en línia amb Europa, Europa demana el 20% de renovables, 20% d'estalvi, 20% de reducció d'emissions de de casos d'efecte hivernacle, sí, eh, un un país europeu ha de complir en funció de, de les seves circumstàncies, però ens ho hem d'alinear. deliniar això. Com a mínim no? tindrem les competències per planificar Bé. la nostra estructura energètica Bé. si som independents. Bé, però això voldrà dir, eh, les renovables tenen un inconvenient? Tenen una tenen molts avantatges, eh, és producció local, eh, aprofitem no no generes emissions, aprofitem un un recurs però necessiten espai, molt espai. Per tant, som... Eh, eh, fan fan malbé el paisatge. Eh, el, com, com ho farem? Bé, bueno, aquí també podríem discutir, jo no hi estic d'acord. També fèiem malbé el paisatge les, eh, les fàbriques al costat del riu per aprofitar l'energia d'aquell moment, que era l'energia dels rius. Eren no, maquíssimes. Ara, són, ara no. les considerem maquíssimes. Llavors era introduir un artefacte Eh, en, els, en els espais i ara les considerem maquíssimes. No? Per tant, eh, no sé jo si fan malbé el paisatge. En tot cas, haurem d'encabir-lo de, eh, i encaixar-lo eh, i serà un element eh, bueno, de, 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 de distribució de la producció que és molt més senzill per a tothom dir, mira, escolti, els d'Escó ja s'ho faran amb la seva nuclear no? eh, que tenir un molí davant d'una casa i un altre molí davant d'una altra casa. És un model diferent. No? Per tant, la producció distribuïda i la generació energètica distribuïda són elements importants que ens fan repensar el nostre model. Bé, i aquests són els, els apunts del que em sembla de com està la cosa. No? Molt bé. bé. Em sembla que la, el, el més essencial que has dit és la manca d'un model de país, i la qüestió és qui hauria de... Com, com fer participadament aquest model de país? Que, òbviament, s'ha de fer al Parlament, s'hauria de fer també amb el concurs de tècnics com el vostre estudi, etcètera. No? És a dir, és molt difícil fer un model de país en el qual Eh, la gent té dret a gestionar el seu territori i té dret insisteixo a posar la pancarta tu has esmentat, no sé, ha sortit el nom de Terrassa, la Terrassa que fem amb el quart cinturó és a dir, Lloret Blan és turisme que fem aquell trosset de avui sortia a la televisió el paisatge a través del qual ha de passar aquells 6 quilòmetres de carretera més ampla per connectar Llorent i Blanes i realment fa plorar que allà posin una carretera. Però a la llarga també és veritat que el túnel de Bracons, que tothom va sortir amb la pancarta, ara és una meravella i no ha trencat el territori. Ni, dir... ni ha funcionat com estava previst. No, però, però és a dir, és molt... Bé, bueno, d'acord. Llavors, el problema de la planificació és aquesta. En eh, l'Oriol, que tens contesta en aquest sentit i, i avança't. Sí, tenim, tenim temps encara de... Sí, sí una, tirem una miqueta més perquè hem començat. Sí, sí. Hem començat més tard. No, una pregunta. És a dir, la... No molt m'havia senyit sí. els meus dins. Sí, ja, ja, ja. Jo m'he allargat molt. No? T'has allargat, però ara treurem la paraula i li no tornarem a l'Oriol. No, i... m'interessa molt el, el tema de l'ordenament metropolità i de regió Barcelona. Mm en el sentit de... Estem treballant amb models, en aquest sentit, bastant antics, és a dir, que es van fixar fa temps. Sí que hi ha una... Hi ha hagut una recuperació d'espais periurbans, un, un intent de, de preservar determinades zones de la construcció. És veritat que s'ha consumit sol amb urbanitzacions banals de, com no s'havia fet mai en la història, però hem de repensar l'àrea metropolitana i la regió. Per exemple, la unificació dels dos vallesos que demana aquella població és intel·ligent. Hem de concentrar coneixement als vallesos i manufactura al Llobregat o hem de diversificar-ho per tot arreu, etc. Què hem de fer amb, amb amb aquesta zona que és la densament poblada, també la densament productiva? Mm. I ja diria que per respondre la la, la qüestió que planteja la Patrícia, que és la qüestió clau, no, és una mica, hauríem de fer una mica de balanç del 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 que ha comentàvem, no? Jo diria, d'aquesta evolució no, que, que hem tractat de comentar amb en, amb en Frederic, jo crec que no, no se'n pot treure tampoc una imatge -ne, netament catastròfica. No ho és, eh? no, no, no ho és. Eh? Hi, ha, hi ha elements que són positius i hi ha elements que no ho són tant. Eh? Quins elements són positius? Home, doncs mira, la integració del territori, què ens ha donat? Massa crítica. Aquesta massa crítica què permet? Doncs atraure serveis, atraure inversions, etcètera, etcètera, Què ens ha donat? Ens ha donat la possibilitat que els serveis siguin molt més accessibles a qualsevol punt del territori. Qualsevol punt del territori. Mai com ara havia sigut accessible la sanitat, el comerç, etc etcètera, etcètera. I és clar que hi ha diferències. Uh, tercer lloc, l'homogenització de les condicions de vida. Home, uh, es pot viure amb les diferències de grups socials que hi hagi, eh? que això és una altra cosa, però es pot viure enraonadament, de manera bastant igual, diguem-ne, a Puigcerdà, eh, a la Seu d'Urgell, eh, a Torre d'en Barra, a Bacarisses o a Barcelona. Eh? Això són aspectes positius, aspectes negatius, costos que això ha tingut. Home, com deia molt bé el Frederic, hi ha uns costos ambientals i uns costos socials. Quins són els costos ambientals? El primer, el més evident, home, amb aquest procés d'urbanització, hem, hem vingut a ocupar una quantitat d'espai extraordinari, molt, segurament més del que calia. No? Nosaltres tendíem a viure molt aplegats sobre el territori, ens hem escampat molt. I hem consumit espais, hem ocupat espais que segurament no hauríem hagut d'ocupar. De... Això quins costos té? Home, té uns costos que són, primer, de prestació de serveis, costa molt més prestar serveis en dispers que prestar-los en concentrat, i té uns costos ambientals, fragmentació dels espais naturals, eh, imperme impermeabilització d'aquífers, etc. Segon problema, problemes funcionals. És clar, si les nostres àrees urbanes s'han eixamplat, si la població i l'activitat s'hi ha escampat, i cada un dels llocs tendeix a especialitzar-se en una funció o una altra, de tal manera que aquí tenim la residència, allà els llocs de treball, allà el comerç, etc. Què ens passa? El que deia en Frederic, que hem d'acabar vivint movent-nos com unes devenedores. Vivim a l'Ella, treballem a Cerdanyola, comprem a Barberà del Vallès, portem la canalla, a Escola Mataró, no? I això crea una pressió extraordinària sobre les infraestructures, sobre el consum energètic, etc. I tercer, Dissortadament, i ara no tinc temps de, de mostrar vos ho però portar totes unes imatges prou, prou interessants, aquesta especialització no és només funcional, sinó que és també social. Què vol dir això? Que en funció del de seu nivell de renda, els ciutadans tendeixen a separar-se sobre el territori. De tal forma que aquells qui menys tenen es veuen forçats a viure allà... Sí, Molt si em dóna dono... sí, si el canó, un momentet. Sí si és tan amable, em vol donar el llum, no? sisplau? Sí. Miri, aquí tenen vostès representats els, els barris on estava concentrada la població amb més baix nivell de renda a la regió metropolitana de Barcelona l'any 2001. Aquí els tenen vostès a l'any 2011. 2001, 2011. 2001, 2011. 2001, 2011. Què és el que veuen? que les taques s'enfosqueixen. Què vol dir? Que la situació s'hi fa més pesant i que les taques tendeixen a eixamplar-se i que tendeixen a guanyar una coherència territorial molt forta. I no per casualitat, a més, en aquells àmbits que coincideixen amb els de degradació ambiental que comentava en Frederic. I així poden veure vostès, per exemple, l'ataca molt coherent de, de barris amb el, amb el nivell, de, amb el nivell de renda més baix en tota l'eix del Besòs. Eh? I veu molt clarament doncs, com, va, com, com, per exemple, si ho agafen des de Montcada, eh? Can Sant Joan al barri de la Ribera i entrant ja passat l'estret de Montcada cap, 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 cap a la ciutat meridiana... Torre Baró i anar tirant avall el bon pastor i a l'altre costat els barris de la serra d'en Mena, Sant Roc, Llefià, etc. I després fixi's com puja Ripoll amunt. Fixi's com se'n va cap a Ripollet i cap al barri de la Romànica, allà dalt cap a Barberà del Vallès, els barris de llevant de, de Sabadell, Camp Puiggener, Torre Romeu, els barris de llevant de Terrassa, la Grípia, els dos costats de Mataró, Cerdanyola, la Llàntia i a l'altre costat Palau Rocafonda, i així podríem anar dient. Però la cosa curiosa, fixin-se, és que no és només que els pobres es concentrin, ja em disculparan la simplificació de l'expressió, no és només que les llars amb renda més baixa es concentrin, és que també les llars amb renda més alta es concentren. Veuen vostès com s'enfosqueixen les taques? Veuen vostès com es va dibuixant en el voltant de Collserola una taca de rendes altes molt clares. Veu en vostès la dualitat perfecta dels pobles del Maresme entre els pobles de Dalt i els pobles de Baix. Veu en vostès els mata de peres, veuuen vostès etc, etc etc. Què tenim doncs Tenim, certament, eh? un territori que ha tingut una, evolu una evolució que presenta grans avantatges i que, té una, i que aquesta mateixa evolució, mancada de govern, Mancada de govern presenta costos morals, ambientals, consum de sol, consum de recursos, mal model energètic, segon, de mobilitat. Tercer, és per tant, de funcionalitat, tercer, de manca de cohesió social. Davant d'això, no tot està per fer i no tot és possible. En, en, en Miquel Martí Pol ha estat abusat de la manera més brutal. Eh? No és veritat que en aquest país tot estigui per fer i tot sigui possible. I en el moment en què en Miquel Martí Pol ho escrivia, a finals del franquisme semblava que la situació era aquesta. Però la realitat és que hi ha bastantes coses que s'han fet i hi ha moltes coses que no les podrem fer. Eh? I això és un punt de partida que en el tema, en el tema del govern del territori de, és el nostre punt de partida. Cap on hem d'anar? Hem d'anar, com es deia, cap a un model divers d'ocupació del territori. Quin ha de ser aquest model? Essencialment aquell que es caracteritza per tres trets. Deixi'm dir, aquell que no vol tornar enrere. Aquesta és la primera. Eh? Aquell que no es proposa la quimera de dir tornarem a la Catalunya de començament del segle XX. No, Eh? aquell que assumeix que la integració del territori ha comportat avantatges molt importants. Aquell que porteix que aquell que assumeix que la metropolitanització is here to stay, eh? que estarà amb nosaltres. Molt bé. Però que vol modificar els patrons d'ús del territori per fer-ho d'una manera diferent. De quina manera? Doncs davant d'allò que ha sigut la dispersió, el consum de sol, afirma la bondat dels creixements en continuïtat, de la densitat enraonadament elevada, de la distinció clara entre espai urbà i espai rural, espai obert, davant de la dispersió, compacitat. Davant de l'especialització que buida de vida els nostres pobles, les nostres ciutats, que ens fa moure amunt i avall del territori, nosaltres hem d'apostar per la barreja d'usos, que és el que fa la vida urbana, la barreja de comerç amb activitat, amb, amb residència, davant de l'especialització, complexitat, compacitat, complexitat, i davant de la, de la segregació, davant d'aquesta tendència a la separació dels grups socials sobre el territori, que fa que sigui impossible fer polítiques redistributives, perquè, vull dir aquí estem a la sala Oriol Boigues. Als anys 80, l'Oriol Boigues, quan era responsable de l'Ajuntament de Barcelona, va poder fer aquella política que n'hi va dir d'higienitzar el centre, urbanitzar les perifèries. Com ho va fer això? Doncs perquè a Barcelona tenia els recursos que li venien de l'Eixample, de Gràcia, de Sarrià, etcètera, etcètera, i els va poder invertir al Raval o a Nou Barris. No voldria mencionar a cap municipi, però aquells que abans els hi mostrava, d'on els trauran els recursos l'alcalde de Montcada? De quin eixample els traurà? D'on traurà els recursos l'alcaldessa de Ripollet? Quan el problema de la segregació s'ha fet supramunicipal, no pot ser tractat en polítiques locals. Per tant, davant de la segregació, què hem d'apostar? Hem d'apostar per polítiques de cohesió cohesió que no poden ser únicament locals, sinó que han de ser supralocals. Compacitat física, complexitat funcional i cohesió social. Aquests són els tres pilans del nostre han de ser els tres pilants del nostre model d'ús i ocupació del territori. Estem a les bessaroles amb això? Home, diguem que hem anat molt de temps en una direcció que no era l'apropiada. Però no és veritat que no, no haguem fet res. Eh? En concret, Catalunya s'ha pogut dotar, posem per cas, de planejament territorial que evitaria, si es fa complir si es fa complir, que processos com el que vam viure es repetissin. El que passa és que quan ens lhem dotat, això ens passa molt sovint amb urbanisme, a partir de l'any 2006, just quan la Gran onada ja es vostès recordaran que Hegel deia que l'òliva de Minerva s'aixequa quan cau el crepuscle. És a dir, que la sabidoria ens arriba quan ja es fon el dia, quan la batalla està ja lliurada. Eh? Això ens passa en tots els camps de la vida, ai eh? En el camp del planejament, molt. Eh? I, i, I per tant, ara, això no vol dir que no tinguem alguns instruments que hem d'utilitzar. Aquests instruments són de planejament, són de gestió i són, han de ser també de govern del territori. I acabo amb això. De govern del territori vol dir que nosaltres hem de tenir capacitat per aquests àmbits reals, que són els àmbits funcionals, que són els àmbits, posem per cas, de la regió metropolitana o de les Terres de l'Ebre o del Camp de Tarragona, de dotar-nos d'estructures del govern del territori. Estructures del govern del territori que no poden ser només les estructures aquestes de segon nivell del tipus de les diputacions que tenim, sinó estructures fortes, amb capacitat d'intervenció. Com posem per cas és l'autoritat del transport metropolità, que té una influència real, potent, i que han de ser, a més, estructures de govern que dialoguin estretament amb allò que en aquest moment és un dels eixos fonamentals per a la preservació i la defensa del, del territori i dels drets de les ciutadans que hi viuen, que són els moviments ciutadans, els moviments de base que aquí, allà i a més enllà estan pugnant per la preservació de les condicions de vida sobre l'espai. Una pregunta al Frederic i obrirem, pots a més a més contestar això o complementar-ho. Una pregunta, què fem amb el bulli al cap de creus? A veure, eh, sí, complemento un, molt ràpidament al, al, al que a, a el que diu l'Oriol i et contesto de seguida. Sí. Ho, ho tinc escrit públicament, sí. així que Va. no, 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 no m'ho he de rumiar gaire. Eh, escolta, eh, totalment d'acord però també necessitem aquesta governança per l'espai normal. És a dir, eh, aquí, eh, no és governable tampoc des d'aquestes petites unitats de 500 eh, habitants doncs, un, un, un territori protegit, un patrimoni de, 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 del 65% de, de, del territori eh, i, i invertir en la restauració de la matriu ambiental que, hem malmès i que també hem començat a, a, a redreçar, també és cert. No? No, no, no. queda molt per fer, hauria orientat bé, però eh, invertir en la restauració d'aquesta matriu ambiental que, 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 hem, que hem fet malbé, és inter... hem d'aconseguir la fórmula per entendre que és... Mm, eh, social econòmic, i econòmicament important també per aquesta eh, lògica de, de l'equitat. Per tant, totalment d'acord, però no oblidem la governança del territori mm, que quedarà entre aquestes àrees eh, metropolitanes funcionals. No? Eh, Respecte al Bulli, és exactament, la, des del meu punt de vista, la mateixa, és, és en la línia que, que, que us he expressat, no? és a dir, si tenim una visió de país, si el Cap de Creus hem fet des de l'any 80, eh, des de l'any 80 eh, i escatx la declaració del parc, eh, hem, eh, hem tirat a terra el Club Mediterrani. Hem, inv hem invertit molts diners perquè, el, perquè el, parc de, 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 el, el Cap de Creus sigui un espai natural, doncs trobem la solució que sigui raonable, jo entenc que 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 també el Ferran Adrià és un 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 valor i un, i un element interessant per a la dinamització de, de del país, però si el cap de creus hem decidit que és això, ni el Ferran Adrià ni ningú ha, ha de fer coses que no, no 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 es poden fer allà. Ni ell ni ningú ho poden fer. I no pot ser una llei per a una persona. Això són com dos elements que en aquest país que hem de fer crec que haurien de ser indiscutibles, és a dir, ni tirar enrere coses que, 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 port... que, que és una línia que, que no hi ha cap eh, cosa que ens faci pensar que l'hem de canviar, ni fer lleis per, per una sola persona. Molt bé, eh, dos idees. Una, aquesta de la densitat, la barreja, la complexitat i la cohesió. Em sembla que són paràmetres perfectament aplicable, jo crec que una mica s'està intentant tendir en aquesta direcció i l'altra és no posem sempre l'economia damunt de tots els altres paràmetres i criteris. O si sigui, l'economia està molt bé, necessitem creixement, necessitem redistribució, necessitem totes aquestes coses, però també tenim i que així consta l'Estatut, un dret al paisatge, un dret al patrimoni, no podem fer malbé un país que hem rebut del passat i que hem de transmetre, traslladar al futur de la millor manera possible. Jo agraeixo les posicions dels dos ponents. Ara, si voleu, dialoguem entre tots. O sigui que m'imagino que hi haurà comentaris i si no li he fet... Tenia una sèrie d'elements, quart cinturó, etcètera, per dir-ho en per dir sí o no en concret, però em sembla més interessant que pugueu parlar vosaltres. Sí, endavant. Podeu fer preguntes o comentaris. Hola, bona tarda. Un tema de cara a l'ordenació del territori, em sembla que és fonamental, el tema de l'energia... Farem, farem una sessió dedicada al tema de l'energia, eh? Bé, bé, però de cara al territori, sí, sí. Eh, jo penso que és un element bàsic, no? Aleshores, eh, quan es deia la superfície serà molt gran, bé, hi ha un estudi fet per Ramon Sanz, Carles Riba, etc. Aleshores, en aquest estudi, eh, diríem agafar no només l'energia elèctrica, sinó l'energia global, és a dir, la mobilitat, la tèrmica i elèctrica, és a dir, dels 22 eh, gigawatts actualment de mitjana de Catalunya, que són tèrmics transformats en energia útil, que serien 5 i pico, que tenint en compte doncs, que les energies renovables doncs, eh, no, eh, tenen, són intermitents i són variables, etc. i per tant s'han de regular. És a dir, que partint de la base d'aquests 11 gigawatts, resulta que a Catalunya es necessitaria una superfície que és equivalent a 1,20 per cent del territori. Això és molt. Eh? Això és molt. Bé, durant els 40 últims anys sembla ser que s'han urbanitzat el 3% del territori, no? I que, I que, bueno, i que més enrere és el 6% o el 5 i pico. Bé, aleshores aquest 8 i pico és molt, però, a veure, és uh, l'única via de sortida que hi ha amb això, no? O sigui, i amb això sí que es podria prescindir de la compra de fòssils perquè en aquest estudi de fet pel Ramon Sars, Carles Riba, etc. es diu que actualment a Catalunya es gasta 8.000 milions d'euros cada any per comprar fòssils. Aleshores, en un període de 35 anys, agafant ja l'any 2050, doncs vol dir que a Catalunya es gastarà 600.000 milions. En canvi, si es fa la transició a renovables, en números grossos, doncs la compra serà la meitat, 300.000 milions, i amb una inversió de 70.000 milions, amb això tindrem ja, diríem, to, eh, i això representa mil i pico euros per càpita i per any. Eh? Vull dir que, és a dir, que amb aquests números, realment es veu que, diríem, l'opció dels de les renovables hauria de ser sí, una cosa, no, bueno, però eh, vaja per abocar-s'hi de cap, diríem, no? I jo el que trobo és que... Diguem breus, si us plau, sí. <laughs> perquè Bés ja, breu. i dedicarem una sessió a parlar de l'energia. Em sembla que el seu plantejament està entès, pots contestar això, després farem una ronda de preguntes. Molt bé meu. jo estic molt d'acord crec que hem d'anar cap aquí. Estic encantat que a més el, hi ha un document ara de, llançat pel conseller Puig que parla de 100% renovables 2050, benvingut. O sigui que, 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 molt bé. Ara, un, un, un 1,25% del territori, per això he saltat de seguida, és molt, les veurem molt i per tant hem d'assumir-ho. I el vent, per exemple, no està a tot arreu. I el vent el tenim a l'Empordà, el tenim a Tarragona i el tenim a les Terres de l'Ebre. A l'Empordà tenim 0 megawatts en marxa a les Terres de l'Ebre, del 97 al 2004, 100 megawatts eòlics, del 2004 al 2012, 1.200 megawatts, i del 2012 cap aquí, zero més. Llavors, sí, totalment d'acord, però jo dic que hem de pensar com l'integrem com en el territori, perquè els, les veurem molt i no tot el territori, aquest U25 no estarà repartit per tot arreu, perquè el vent està on està i el sol està a més llocs, però hem de veure com, a, com el col·loquem i podríem fer-ho en, en espais urbans, per exemple el, el fotovoltaic, i ara està bé de preu, i per tant, part d'aquest U25 podria ser ja l'espai construït. Sí, totalment d'acord, l'únic que faig l'apunt, per mi hem d'anar necessàriament obligatoriament eh cap aquí, però té un cost territorial. El problema és que quan tinguem aquest desenvolupament fet ja tindrem la mat construïda que potser no amb això no ho no, feiem. És imprescindible. Sí? Tot el, tot tothom, el River, sí, sí, sí. Greenpeace en el seu informe de 2007, que diu el mateix, diu una Europa pesada en renovables, és fonamental, precisament pel que eh, eh comentava que són irregulars, és fonamental a la màxima interconnexió, eh, inter interconnexió inter possible entre els sistemes, perquè avui s'estarà produint aquí. És a dir, mercat aquí. únic d'energia. Per les renovables, mm. si volem un, un un, una Europa basada en renovables, eh, intrínsecament necessitem connectar-nos. Connecta. I si sí, no, també. Ups. Fem dos o tres preguntes i després ells contesten perquè estem fora de temps. I si és que n'hi ha més, que sí sí. Hola, bona tarda. Et prengueu nota del que passi i contestarem després al final. Digues. Sí, s'ha parlat de, del model de governança del territori, de la gestió del territori. Aleshores, per exemple, en el cas de l'Ara Metropolitana, hem vist que es va aprovar el Pla General Metropolità l'any 1976 i després, si mires des de l'any 1976 fins ara, que hi ha hagut moltíssims canvis, moltes vegades canvis que han estat dirigits per, per exemple, afavorir certs privats, com per exemple amb l'ampliació de centres comercials, etc. I aleshores, realment, la sensació que hi ha és que sí que hi havia un instrument que podia servir per a la governança del territori, però que a la pràctica s'ha acabat fent una mica el que els ha donat la gana. Aleshores, realment, aquesta governança del territori, com es pot articular ara perquè realment sigui sí, una manera efectiva de pensar el territori i, per altra banda, que al curt termini no provoqui que a llarg termini acabem pagant les conseqüències de les decisions errònies que prenguem ara. Molt bé. Més preguntes i després contestem al final. S'està revisant el Pla General Metropolità. Eh? S'està fent una nova versió en absolut secret, entre altres coses. No ens expliquen als de fora del, de la pomada gaires coses. Hi ha més preguntes? Sí. sí digues. Eh, sobre això dels incendis als boscos, Diuen que el bosc ha invadit els terrenys de Conreu i diuen els bombers que s'han que talar més, boscos i fer més terreny de Conreu. El, els, els hem invadit els terrenys vale, de Conreu. Una més, si n'hi ha, i si no contestem Pla General i Boscos. No. Vale. Eh, Oriol, Pla General. Sí, pla... I governança. Governança que vol dir control i gestió. Sí. La, la, el tema del, del planejament metropolità, és clar, és la és l'arquetip de, de, de la problemàtica que estàvem dient. No? Esclar, si, si tu tens una àrea urbana que se't va escampant i, es, i va saltant àmbits administratius i va incorporant dins d'allò que és la ciutat no? espais de diversos municipis, clar, no té sentit tenir planejament només municipal. No? I, i, i això, va. Eh, eh, afortunadament, l'any 1976 es va aprovar un pla que abasta 27 municipis. No són, no són gaires, no, segurament no hauria de ser tot el que és, eh, haurien de ser més gran que això, perquè aquests, aquests 27 municipis són 460 quilòmetres quadrats, és tot just dos terços del municipi de Madrid, eh, si, si ho volem comparar. Eh, de llavors en Salpe PGM ha sigut bàsic per regular l'evolució. No comparteixo el que ha dit el, el senyor de que totes les modificacions del PGM que s'han fet eh, hagin tingut una intenció, diguem-ne, d'incrementar l'edificabilitat o de... Eh, més aviat, el contrari. Eh? Vostè, o sigui, només per citar-ne algunes de les, més, de les més importants. Home, la, eh, què diré? la, la desafectació de la via zero, eh? que partia, gràcies a la meitat, que estava en el, en el PGM de l'any 76, eh? reduccions d'edificabilitat molt importants, increments de dotacions d'equipaments, de, de sol dotacional, etcètera, etcètera. Eh? Ara, és un pla ben mèrit, no? no tot el que s'hi ha fet utilitzant aquest pla està ben fet, això to, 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 és, és evident, eh? però és un pla que ha donat molt de joc. Ara, té 40 anys eh? Eh? i, per tant, evidentment, és un pla que necessita una revisió. Afortunadament, tenim una cosa guanyada, que és que el, la Generalitat va aprovar l'any 2010 un pla per l'àrea gran, que és aquesta que tenen vostès aquí, no per l'àrea xica. L'àrea xica, la, la del PGM, és aquesta central d'aquí. L'àrea gran és aquella que va de la Tordera al Foix de Montseny i Montserrat al Mar. Eh? L'àmbit del PGM té 470 quilòmetres quadrats. L'àmbit del territori gran en té 3.200 el que deia el senyor, de la, de la superfície que seria necessària, a l'1,25%, eh, és l'equivalent a 400 quilòmetres quadrats. Vol dir que hauríem d'utilitzar, no? si per anar fent els parangons, l'àrea metropolitana de Barcelona. Eh? Això, és, això és el que es necessitaria, per això en, en Ximena deia, home, no, no, és, no és poc sol, eh? és, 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 un bon, és, un bon, és una bona quantitat de sol, després necessitarà, necessitarà. Però no, no, no em deixin distreure d'on anava. Eh? Per tant, nosaltres tenim el pla 76 i tenim un pla de l'any 2010. Aquest pla de l'any 2010, que abasta el conjunt de la regió metropolitana, té alguns aspectes molt, molt interessants. Per exemple, protegeix el 67% del sol, el fa impossible. En aquest àmbit on viuen 5 milions d'habitants, diu el 67% del sol no es pot urbanitzar de cap manera, eh? dos terços del sol. I dona també les bases de com s'haurà de revisar el planejament en l'àrea metropolitana xica. Què diu? Diu, s'haurà de fer un pla director urbanístic que sigui la base per després renovar el PGM i els altres plans municipals. Problema, aquest pla director urbanístic s'ha de fer des de l'any 2010, estem a l'any 2015, eh, i de moment diguem-ne tot i que s'han fet una sèrie de debats molt interessants i que hi ha ja aquests dies si vostès ho volen veure una exposició que també és molt molt interessant aquí en el Museu del Disseny de les Glòries sobre la problemàtica del Pla, encara no en coneixem, diguem-ne, cap de les cap de, de, dels avenços de, de del que s'hi vol. Fer esperem, diguem-ne, que en la legislatura que ara s'obre, no? doncs eh, veiem aquest PDU que ha de permetre la renovació del planejament urbanístic a l'àrea metropolitana. Moltes Totalment, és així, és a dir, ja ho heu comentat, el, la pèrdua del de, conreu, diguem, és el que feia de tampó entre els espais urbans i l'espai forestal, i ens ha passat que l'espai urbà ha crescut en aquestes zones de conreu i l'abandonament ha fet que els boscos creixessin. Per tant, ara tenim moltes fronteres, teníem una, una, un mapet, però tenim moltes fronteres urbano-forestals que són noves, bé, les hem anat, anat passant i són d'altíssim risc. Sí. Bé, ho hem de deixar aquí. Eh, jo crec que ens han donat una visió, no unes solucions definitives, però com a mínim una visió per reflexionar. Eh, agraïm als dos ponents la seva brillant explicació. Podríem continuar parlant durant tres hores més, però és l'hora de tancar. Us convido el dia 11 de maig a discutir amb la mateixa passió sobre la cultura. Moltes gràcies.